Amparo, Marín y Raimundo. Que poquete queda para poder disfrutar de la belleza de la imagen floral de la Mare de Déu dels Desemparats, de la belleza de la Mare de Déu de tots els valencians. Avant, preciosa, que tu com a regina de la comissió de la Falla de Ferran el catòlic Àngel Guimerà vas a oferir-li a la regina del cel i la terra el teu oferiment floral. Avant, perquè nostra patrona t'està esperant. Continuen arribant així a la plaça de la Mare de Déu els components de la comissió de la Falla Mendizábal, una comissió formada per 90 dones i 61 homes que a poc van acompanyant a la seva fallera major. Poc a poc va arribant ja la màxima representant de la comissió de la Falla Mendizábal, tota emocionada, amb els seus ulls plorosos. Ja tenim així a la fallera major de la comissió de la Falla Mendizábal, senyoreta Immaculada Arenas i Marquino.
elegantes trazos para la falla y seguir la tradición de esta canción. Una soreta belleta per a la falla de Sant Josep del Tio Peu. Més que siga la tapa hora del comú número 1. ¿Cómo lleva? Els homes de la fossa feien demostracions de força i equilibri en honor als virreis. Anaven vestits com la pantomima. Eren per una collescos o gitanos. Tota la població a cavall apleguen a la plaça. Estaven a la plaça fins i una governana venedora perquè l'alcalde quan de dos fingint ser uns pesos. I amb la confusió se dona s'ha acabat